república és el benestar dels pobles, perquè no som catalans i espanyols. Llavors, no volem els borbons, perquè som republicans. Visca la república! Visca! Va, Montserrat! No, no ho fem! Va, Montserrat! Interpretant el sentiment i els anells del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclama la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Miquel Alcalá Zamora, per el qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià, em faig càrrec provisionalment de les funcions de president del govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. Preu, senyors, a bon preu, llana a bon preu, senyors, a bon preu. Plàtan, xiroi, aquí tenim plàtan, xiroi. Peix acabat de pescar, encara es belluga, peix acabat de pescar, encara es belluga. Mandarina, mandarina. Els millors botons. Els millors botons. Els millors botons. Senyora. Els millors botons. Fresca. Llana a bon preu, senyors, llana a bon preu. Els millors botons. Llana a bon preu, senyors, me'l treuen de les mans. Els millors botons. És la millor qualitat que poden Els millors botons. Els millors botons. El convent de les Preses s'està cremant. Què? I el rector de Santa Maria l'han passat per la pedra. Doncs s'ha anat amb la bossa ben plena. Si doncs ben poc li ha servit. Republicà, organitza la retirada d'una propaganda de població. Perdoneu, Montserrat parlarà, però sobretot li agradaria que li féssiu preguntes i que poguéssim dialogar i parlar amb ella. No sé si ho dirà ell o ho dic jo. No, espero que sí. Bé, jo estic molt agraïda al meu poble que m'ha fet aquest homenatge que tampoc el mereixo. Jo he treballat aquí a Mataró molt poques vegades. Vaig fer les 3 prefectes casades fa molts anys en una versió catalana del Joan Basté i vaig fer allò que tal vegada s'esdevingué dirigit per mi l'obra del Joan Oliver, que va ser molt ben acollida, sobretot per hi havia gent molt jove. A mi sempre m'ha agradat molt treballar amb la gent jove perquè penso que són el futur. La veritat és que jo sempre que surto a un escenari em sé un paper que no l'he pres i avui em trobo una mica sense el guió. Però bé, us vull explicar només una mica com vaig escriure aquesta novel·la. Aquestes memòries. Jo volia escriure el tros especialment des del meu naixement aquí a Mataró fins l'acabament de la guerra. Era una petita novel·la que s'havia de dir El món per un forat. Però quan ja vaig tenir la primera part escrita, vaig dir per què no segueixo. Vaig pensar que hi havia una part interessant que era l'exili, com ens vam haver d'adaptar a Xile, com
vam fer una vida nova i allà jo a Xile vaig estudiar teatre, vaig ser actriu i he estat actriu fins fa molt poc temps, he treballat molts anys sent actriu. És un treball bonic, difícil, insegur, atzarós, perquè tot un plegat tots tenim molta sort i tenim ser una protagonista meravellosa, tot un plegat la protagonista és una altra i tu quedes allà en un racó. En fi, he estat molt feliç amb això i aquest homenatge que m'ha fet a Mataró, de veritat que no m'oblidaré mai. Espero tenir molts anys de vida encara per recordar-ho. M'ha agradat molt veure que hi ha un entusiasme gran pel teatre, que hi ha unes noies joves que fan meravelles, nois i noies que ho fan molt bé i que hi ha una quantitat de jovent que seguirà amb aquesta professió. En fi, de moment, si voleu fer una pregunta, jo encantada de contestar-vos.